Si aneu d'excursió, no us podeu oblidar ni menjar ni aigua. Menjar com el que cuinarem avui. Avui fem boletes energètiques amb la Carla Zaplana. Què comencem a fer? Hem de picar tot això d'aquí? Sí, començarem picant els fruits secs. Ametlles primer? Exacte, amb les ametlles. Aquestes boletes ja he començat dient que és ideal per fer, per anar d'excursió i tot això, perquè és molta energia, però també podria servir per unes postres, per exemple. Podrien ser unes postres, podrien ser la base d'un pastís o... Exacte, un pastís així crudivagà, perquè aquests fruits secs són crus. Sí. Estan en cru, no són torrats. D'aquesta manera en conservem més tots els seus enzims i també totes les seves vitamines i minerals. Molt bé. Llavors anem a triturar aquestes ametlles. Exacte, quan més ho triturem, doncs més fi, i si li deixem alguns grumolls, les boletes seran doncs, encara més cruixents. Més rústiques. Exacte. Ara I ara els anacards. Això, si no hi poséssim anacard, l'anacard és per algun motiu, podríem posar avellana o... Podem utilitzar qualsevol tipus de fruit sec, l'únic que ja veureu, la textura és molt diferent. Una ametlla és molt més dura i l'anacard queda molt més melós, té més contingut amb greix, d'acord? Llavors el que farà serà una combinació, la boleta no ens quedarà tan aquesta seca. Aquesta és la textura, que busquem. Sí, i aquí fins i tot potser un toc més triturat també va bé. Llavors ara ho compensarem triturant molt més l'anacard. Molt bé. Tampoc ens podem passar massa triturant l'anacard, perquè si el trituréssim durant molts minuts s'acabaria fent crema. Llavors, perquè els seus greixos... Es quedaria com una crema de cacauet. Exacte, exacte. Molt bé, això s'ha de barrejar? Aquí tenim això, les dues barreges, no? I ho anem barrejant. I ara, per enganxar tot això, diguéssim, farem servir aquesta pega, no? Que són els dàtils netjol. De fet, aquest tipus de dàtils són els més melosos, són els més rics també amb sucres, però són els que ens ajudaran més a enganxar i amassar tota aquesta combinació. I els més grossos. I els més grossos, també. Aquests, com que són frescos, no tenen aquella sensació de ser tan, tan dolç, potser, així en boca, que tenen la mateixa quantitat de sucre, però és com molt més floral, és el meu dàtil preferit. També. I si algú necessita algo dolç, alguna cosa dolça, res de caramel, res de xocolates o res de... Mira això. Mira. És que més dolç que això, no hi ha res. Això ho posem aquí, t'ho tallo una mica, i ho vols triturar o no cal? Sí, ho triturem una mica, perquè ens quedi més una pasta, i llavors l'afegirem aquí i amb les mans ho anirem barrejant tot. No tenen el pinyol, ja? Ja no tenen el pinyol, perfecte. De per si, de forma natural, tenen un pinyol allargat, i això és el que traurem, però aquest ja... És un caramel. És un caramel. I per això, d'aquesta manera, no hem d'afegir cap sucre allà en el postre. Això ja ens farà aquesta pega i, a més, ens donarà el toc dolç. Bé, el toc, la gran quantitat de dolçó que trobarem en aquest postre. I això queda genial també com a postre a la nit, com si fossin unes trufes. Si les decorem amb xocolata, amb cacau, quedes com tot un rei, no? Un bon anfitrió. Amb el cafè, fins i tot. Exacte, si prens cafè. El que passa que tu d'això no en prens. De tant en tant, sí. No, jo també em dono capritxos. L'única cosa amb el cafè és si un està enganxat, no? Si estàs enganxat a qualsevol tipus d'aliment, llavors la teva relació amb aquell aliment ja no és bona. En canvi, si tu prens una cosa o menges alguna cosa perquè et ve de gust i tu controles quan ho vols prendre, llavors endavant, cap problema. Anem a triturar els dàtils. Ja en tenim la massa. I ara això aquí. Això, agafo la cullera. Llavors, també entenc, ara que parlaves de la relació que tenim amb els aliments, que potser el dàtil, aquest metjul i tota aquesta quantitat de sucre no seria per cada dia. No, això no és per cada dia. Ni per menjar-nos-ho tot. No, mira quina ració més generosa que estem preparant aquí. Tot és per compartir. A més que quan es comparteixen les coses, resulten a ser més bones, no? El dolç no seria aquell moment egoista, que t'amagues i et menges... No, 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 no es val això.
Però, exacte, llavors, això estem donant una alternativa a un postre o un snack molt més saludable dels que podem trobar al supermercat o qualsevol pastisseria que està fet amb farines refinades o amb sucres refinats, no? I molts olis vegetals. Això, pràcticament... Aquí entenc ara que hem d'anar jugant. Hem d'anar amassant. I m'has dit que hi posaves sal. Un toc de sal, però sal de qualitat també, eh? Sal marina, sal de l'Himalaia, sal bona, no d'aquestes iodades i blanquejades, sinó que li afegim un toc de sal per potenciar el sabor. Jo vaig fent pastetes, eh? Sí. Això és ideal de, per fer amb nens, ara que veig de fer pastetes. Això i no és... es cremaran? No, no es cremaran, és tot cru, com hem dit. I és una manera també d'involucrar els nens a la cuina, no? D'aquesta manera ja els comences a introduir a tots aquests nous aliments i ells desperten aquesta curiositat per preparar el seu menjar i anar provant. Mira, veus? Això ja tenim la textura. Aquí, hi faltaria? I ara hi acabem afegint una miqueta més de nutrició amb unes cullerades de cacau en pols, que no és xocolata en pols, és cacau en pols, cacau pur, amb, així, triturat. Pur, però desgreixat, entenc, aquest? Sí, està una mica desgreixat. Això és un altre superaliment, d'acord? En posem dues cullerades, perquè ens aporta moltíssim, moltíssim magnesi, que és un dels minerals que més falta ara en tots els vegetals i més sol faltar en l'alimentació. I també, si tenim anèmia, si som falts de ferro, una porció, uns 30 grams de cacau en pols, sí, ens aporta un 300% de les recomanacions diàries de ferro que necessitem. Per tant, tenim anèmia, tenim falta de ferro, cacau, no xocolata, cacau. I tenim aquest cacau que també ens dona energia, és a dir... Exacte, té, és molt ets molt energètic, no? I ens desperta, també ens ajuda. I aquest color. No, molt és bé. Com si fos una trufa així, tan sols. Mira, ensenyem la textura, que això és interessant de veure, que ara ja podríem fer boletes o una superbola, eh? Exacte. Ja tindríem això. Exacte. I ara, un cop tenim aquesta massa, li podem donar la funció que volem, no? O en forma de barreta o en forma de, com deia abans, la base d'un pastís o aquestes boletes que podem... Jo faré ara les superboles i a partir d'aquí ho partirem per fer les barretes. Això és millor manipulat tan fred, entenc? O si ho deixem una estona a la nevera queda sí, més dur? Sí, sí, podries fer-ho directament, però sempre clar, si queda més dur o més compacte, llavors serà més fàcil de manipular i poder-ne fer les boletes més a mida, no? Aviam, això per fer-les igual, aquí. Exacte. I ara el que faig és... Deixa tu que t'embrutis les mans, sí, eh? Sí, un de sol ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Mira, anem fent les barretes, si et sembla. Jo vaig estirant, i conforme vaig estirant, després les guardarem així amb una mica de paper film. I a la nevera. Perfecte. De tota aquella colla, he guardat això d'aquí, ha estat una hora dins de la nevera. Més fàcil de manipular, així. Sí, eh? I ara el que jo faré, vaig apartant, i amb què les acabem arrebossant? Exacte, les arrebossarem amb altres superaliments o per donar-li un toc de color i també més de nutrició. I farem servir el polen d'abella, el te matcha, que en pols, una mica de cacau en pols, i aquí tenim la nou del cacau, que la triturarem i també ens quedarà com una cobertura més crunchy, no?, amb trossos. I aquí tenim també ratlladura de coco. Que aquí tenim també flocs de aquí coco. Aquí tenim els flocs i això ja és més triturat. Llavors, tu vas fent les boles, Marc? Jo vaig fent les boles, sí, jo em barallo aquí. I jo vaig preparant el rebosat. El polen és un superaliment, sí, un superfood molt autòcton d'aquí, de la nostra terra. Per tant, no ens queda res lluny i és molt, això, molt local i conegut. I és molt ric també en beta-carotens, que ens protegeixen les pells i les mucoses, i ara també ens va molt bé per protegir-nos dels rajos del sol, ens protegeix dels rajos violetes. També? Algo tan diminut com pot ser de nutritiu i de bo pel nostre cos, eh? Doncs sí, així és. Sempre dic que amb les coses petites i senzilles és on més trobes la nutrició. Això. Fem dues de cada, de moment. Exacte. Ho deixarem així. Per ensenyar-ho. No se m'ha acabat de triturar del tot. Mira, jo et vaig aixafant això. Aixafa-ho tu. Jo poso una miqueta més de... Vaig a per al coco. Això que l'hem de posar aquí. Exacte. Posem tot. Aquí hi ha el que ha quedat més fi. Ja ho tirem per sobre. I això que ho acabes de rebossar així? Acabo de rebossar. Si vols, pots anar triturant també el cacau amb nits. Vinga. Això ja tenim la fava del cacau pelada, sense la pell. Això, la fava del cacau té una pell.
I això ens hi donarà aquesta com part que deies tu, cruixent. Correcte, correcte. I aquí ja tenim les dues de polen, aquí acabem de rebosar les de coco. Sí. I en posarem una mica amb te matcha. I el te matcha què ens importarà? Un cop més, no? Molt antioxidant. Com que ens estem menjant la fulla del te, sí, i no simplement la infusió, com solem prendre'ns els tes, doncs encara estarem incorporant molts més antioxidants dintre del nostre cos. Ja veus, és un plaer menjar-te aquestes boletes, però a la vegada t'estàs nutrint moltíssim, no? Et dona energia per, en molts sentits. I a més, doncs, si creem boletes de diferents colors, doncs també crida més l'atenció, no? Però bueno, això que dèiem també dels nens, no? Acaba sent... Això... I fixa't, sembla que estiguem fent manualitats, no? Sí, doncs sí. Imagina't una tarda que pots preparar tot això amb els teus fills, nebots i el que sigui, amb nens grans i no tan grans, i això pots congelar-ho perfectament i guardar-ho i tenir-ho dintre del congelador durant temps i temps i anar-ho traient a mida que ho vagis necessitant, no? Ai, això és una mossegadeta. Clar. Potser jo m'he passat, les he fet molt grans, no? Perquè sóc així tirant a rústic, també. Com... Però fixa't aquí el que tenim. Molt bé. És deliciós. Pràcticament també podríem dir que és com un sistema de vida, tot plegat. Tot plegat. És un recuperar tot el que fem servir. Per exemple, aquí hem fet servir ametlla o anacard triturat, però quan un es prepara les llets vegetals a casa, que és molt fàcil de preparar, per aprofitar-ne la polpa que ens surt, doncs podem preparar aquestes boletes energètiques. I és molt fàcil. I tot aquest recull de receptes i d'aquests trucs i d'aquest sistema de vida en general, on ho puc trobar? Doncs per començar jo et diria que et fessis amb... Bueno, el meu nou llibre. El de batuts verds, on no només trobaràs batuts verds, sinó també receptes d'altres sucs, que no estan en el primer llibre, i també receptes de com preparar les llets vegetals i com reaprofitar llavors tota la fibra, la polpa dels sucs verds, i la polpa i la fibra també de les llets vegetals que tu prepares. I tens suggeriments de tòpings, exacte, tens consells, etc, etc, etc. És com un manual, eh? És un petit manual, molt pràctic, a més la mida convida a tenir-lo a mà sempre i a la cuina i bé, et dona moltes idees. I aquí et separa sucs de batuts... Exacte, expliques una mica la diferència entre sucs i els batuts, també dono la meva opinió, a veure, o el rol que tenen aquesta eina, no?, dintre de l'alimentació, per fer el canvi d'alimentació a una alimentació molt més neta i molt més nutritiva, que no vol dir excloure o menjar tot d'origen vegetal o menjar-ho tot cru i vegà, sinó és una eina que t'ajuda a netejar el teu paladar, a netejar el teu cos en general i a crear-te aquesta curiositat per començar-te a cuidar, no? Jo el que vull és embrutar-me els dits. Doncs som-hi, anem a provar? Sí, a mi em fa molta il·lo aquesta d'aquí. A mi la de matcha. Vinga, doncs. Som-hi? Aviam què tal. A veure. Això està brutal, Marc. Brutal. Brutal.